Soc Helena, soc treballadora social, treballo en Sant Joan de Déu, Serveis Socials València, i treballo específicament amb persones que durant un temps de la seva vida han estat en situacions de sense llar. Una de les coses que esperem quan visquem en societat és que la societat es protegisca. En Espanya, en concret, tenim un país de benestar, un estat de benestar, i pensem que la nostra societat es protegeix front a qualsevol situació en la que ens podem trobar com a persones vulnerables que som, de patir una malaltia, de patir una pobresa econòmica, etc. Però hi ha persones que la pròpia societat invisibilitza, juzga i deixa de costat. En concret, les persones sense llar estan al nostre voltant, estan en les nostres places, viuen al propi riu, on tot el món practiquen deport, fem oci, i són espais on ningú hauria de viure, però per desgràcia sí que són espais on les persones es veuen necessitades de recolzar. A les dones, concretament, se les juzga més, perquè la societat pensa que una dona no deu veure's en aquesta situació. Una dona té que mantenir més la relació familiar, a una dona se li exigeix que mai arriba a una situació d'alcoholisme, de ludopatia. Som molt més tolerants amb aquestes patologies amb els homes que amb les dones. A les dones se les juzga moltíssim més. Les dones, a més, intenten no arribar a aquesta situació, esgoten tots els recursos, perquè saben que al carrer van a tindre moltes més dificultats i van a viure moltes més violències, entre elles violències sexuals. El carrer en les dones és molt, molt més violent que en els homes, molt més. És molt complicat per a una dona posar-se davant d'una càmera i dir jo, durant un temps de la meva vida, he estat en situació sense llar, perquè sap que va estar juzgada, perquè sap que se li va a invisibilitzar la seva realitat i van a qüestionar tot allò que diga la dona. És una de les raons per les que jo estic ací, és per donar testimoni d'una dona, donar testimoni d'altres dones que han estat en situació sense sostre.